Sí, Nana, l'entrenadora de porteres del primer equip, i a veure si mos conta com va veure ahir el partit contra l'Estat-Tit. El partit d'ahir contra l'Estat-Tit pues, va veure un partit de molta lluita, dos equips més o menys que estan molt nivellats en quant a xoc de futbol i a lluita. I després per simplificar pues, la primera part vas veure que va ser més nostra, ens falta finalitzar ahir un poquet, que jo crec que és el gran treball que tenim que fer enguany, el finalitzar les jugades, transformar-les en gol, i la segona part va ser pues, de molta lluita, i al final gràcies a Déu pues, se va declinar al nostre costat. Com estan les porteres? Bé, ahir va debutar Guli, que ja és una jugadora que hem recuperat, que venia del Llevant, ha estat 5 o 6 anys sense fer res, ella ha portat una preparació especial des de juliol, ella ha estat ficat en gimnàs, més de juliol i agost ha estat ficat en gimnàs perquè eren molts anys sense fer res, i bé, ahir a Guli la vas veure bé, i continuant treballant com estem treballant ara, arribar al màxim nivell. Esta setmana el partit estem ja preparant-lo? Sí, a partir de demà ja, en el moment que l'àrbit pita el diumenge al final dels 90 minuts ja comencem a preparar el partit de la següent setmana. On et placeu? A Barcelona, junt contra l'Espanyol, un dels favorits. A veure si podeu pegar en canxeta, no? Ojalà. Nosaltres sempre anem en la il·lusió de guanyar i de fer lo màxim possible. A priori és complicat treure d'allí un puntet o 3 puntets, però n'hi ha que anar a lluitar i a pelar tots els partits. Bé, moltes gràcies i sort. Molt bé, gràcies a vosaltres.